Text del 20 de juliol. Quan entres en el món de la salut mental sovint et sents sol i únic, incomprès en el teu pou, on cada persona viu el seu trastorn de maneres completament diferents. Però si hi hagués un lloc on és possible la màgia, i si existís, on entres desubicat d'un món que sovint et maltracta, a un món que t'atenen uns àngels, i sí, pot sonar romàntic, però aquell lloc té uns professionals que amb els seus tratges blancs i la seva capacitat d'empatia i vocació cap a un món on sovint es viu en la desconeixença, és l'oxigen que molts necessitem, aquest espai. Les lluites que patim són carreres de fons, on les metes de cada company són diferents, però en l'objectiu de millora i aprendre a sortir al món real, que tanta por ens fa, es converteix en el fil de connexió que fa que sovint ens convertim en una família. Aprenem els uns dels altres, a vegades veiem aquest punt de llum i esperança que entre tanta foscor ens costa trobar. La realitat de viure en un espai on aprens que no estàs sol i quan no tens força trobes un flotador en els que t'envolten. I també sort d'aquests suposats àngels que a vegades ens curen a l'ànima i curen molt més que les possibles pastilles. Cada gest, abraçada i somriure en aquesta família fa que sovint aparegui la melancolia dels que se'n van a viure al món amb la fortalesa que necessiten. Com amb tanta foscor, tristesa i soledat i amb un vaivé de càpsules i pastilles pot haver tant amor, respecte i vida. Agraeixo que a la meva història de la vida hi hagi persones així que ocupen pàgines d'un llibre on ja es caracteritzava per masses pàgines negres. No és la família en la que neixes, ni tampoc l'escolleixes. És la família que el destí crea per avançar en el llarg d'aquest camí. Miro al voltant i veig gent tan diferent, però alhora amb una connexió única. Gràcies per tot el que m'aporteu cadascú de vosaltres. Que la vida ens porti al millor dels nostres destins. Us estimo i cada cop que necessiteu una abraçada, trobareu la calor i l'energia per avançar. Text dedicat als companys i companyes que m'he trobat al llarg del camí que pateixen algun problema de salut mental.